Hola, bon dia a tots. Espero que tingueu un confinament ben xulo, el més xulo possible. I res, vos explico un poc com ho heu de fer per entregar les feines d'en Guillem. Les que vos ha posat en el Classroom. Anem en el Classroom, fem tap damunt el Classroom. Jo dins el Classroom estic com a alumne de les classes de primer, segon, tercer i quart. Anem a ser de segon, per exemple. Aquí, com veus, tenim la historieta o el còmic com a nova tasca. Fem un tap damunt aquesta nova tasca. Com veus, hi ha una pestanyeta que diu instruccions. Anem a instruccions i aquí llegirem les instruccions. Data de venciment de jo, la historieta del còmic, 10 punts, mos parla d'un enllaç en el número 1, en el número 2 mos parla d'aquest full de respostes que és el que farem ara, el 3 un document amb diversos còmics i d'aquests dues fitxes, una de les aventures de Tintín i l'altra de les de Asterix i Obelix. Com ho hauríem de fer? Si per exemple vull fer la historieta del còmic, la historieta del còmic hoja de respostes, faig tap damunt la historieta del còmic i això se m'obre a dins una pàgina que jo no la puc editar. O sigui, és una pàgina que vosaltres és el que ho dic, no la podeu editar. Però si vos fixeu, aquí dalt hi ha un símbol que és un quadrat amb una fletxa que surt, que si faig un tap aquí, m'obri l'aplicació de Google Docs. Els que no tingueu l'aplicació de Google Docs, vos poseu en contacte amb jo a incidències@santsalvador.net i m'ho deis i jo vos l'instal·laré. I mos surt una altra vegada el mateix, no? Però aquí jo tampoc puc editar. Què he de fer per editar? Veus que baix a la dreta hi ha un llapis i faig un tap damunt el llapis i aquí ja puc posar el que jo vulgui. Torno a posar el meu nom i simplement aquí m'he deixat els punts, els 2 punts, i ara poso el meu nom. Sí? Després hi ha un tap aquí que fem un tap en el signe de correcte, que està a dalt a l'esquerra, i torna enrere. Val. Ara si torn una altra vegada en el Classroom, tanco aquí i torn a obrir la historieta o el còmic, veurem que està escrit